Benvinguts i benvingudes. Bona tarda a tothom. Soc la Montserrat I jo, el Gerard. i com cada any, Tornem a presentar aquest acte tan especial. on la inclusió suda. Escena! Aquesta edició és molt especial Perquè celebrem els 25 anys del Servei de la Vida Independent de la Fundació Catalana Síndrome de Down. 25 anys acompanyant persones a viure de manera independent, a ser lliures i incloses en la comunitat. I avui ho celebrem dalt de l'escenari, amb ball, teatre, cant i audiovisuals. Però abans de començar, donem la benvinguda a una persona molt especial. El coordinador del Servei d'Educació Inclusiva de la Fundació, Artur Fernández. Artur Fernández. Moltes gràcies, Gerard. Moltes gràcies, Montse. Primer de tot, doncs, disculpar la nostra directora general, la Cati Trias, voldria avui haver estat aquí amb nosaltres. I en segon lloc, doncs, felicitar i agrair-vos la vostra presència. Avui fa molta batxoca tot plegat. I agrair també, doncs, als artistasses que veureu avui. Agrair també als voluntaris i voluntàries, a tots els professors, professores de les diferents disciplines i a tot l'equip de professionals de la Fundació Catalana Síndrome de Down que doncs, estem aquí darrere entre bambalines, tots treballant, els que ens acompanyeu també avui aquí. Moltes gràcies. També agrair, evidentment, a la Diputació de Barcelona doncs, per poder fer aquest esdeveniment avui aquí a l'espai Francesca Bonnemaison. Tal com deien el Gerard i la Montse, quarta edició d'aquesta mostra d'arts escèniques, d'expressivitat, de creativitat, de defensament de drets, doncs que fan de pont cap a la inclusió social. És un espai que ens agrada poder reivindicar. I també teníem a l'equip de Vida Independent, que els he sentit per allà, que estaven dient, estem d'aniversari, 25 anys del Servei de Vida Independent. Un fort aplaudiment. Doncs estem de festa, avui estem celebrant-ho, gaudiu d'aquest espectacle i, doncs, endavant, que comenci. Un aplaudiment per Artur Fernández. Moltes gràcies. Doncs, Artur, moltes gràcies, t'acompanyo. vinga. Adéu. Montse, on vas? Vaig. Que és hora d'arrencar motors. Gerard, saps lo de les flases a Ball Modern? Escoltarem flases molt especials. Sí, frases que parlen de la vida independent, de decidir, d'estimar, de participar. Paraules que no es ballen, es viuen. Un fort aplaudiment pel grup de ball modern.
La inclusió és participar com tothom. Viure de forma independent és tenir els suports que necessito. Jo també puc treballar i tenir responsabilitats. Amb suport puc aconseguir moltes coses. Fer amistats també és part de la vida independent. Les meves opinions són més importants. Totes les persones tenen dret a ser escoltades. Jo puc decidir la meva vida. A casa també puc participar, ajudar. Poder escollir em fa sentir bé. Cada persona aprèn al seu ritme. La meva, la veu també sota. Tinc dret a estimar i ser estimada.
La vida independent és poder decidir el meu camí. Uau, quin nivell! I ara canviem d'estil. Arriba al teatre. Avui us presentem un espectacle ple d'emocions, humor i petites històries. Tots tenim somnis, pors, ganes de riure, d'estimar, de sortir de festa o simplement de sentir-nos escoltats. I tu, Gerard? Espavila't a viure independent. Ja ho faré. A casa dels pares estic molt bé. Més bé estaries vivint independent. Per cert, aquest any no recordes el públic que tenim marxandatge? És veritat. Gràcies per recordar-m'ho, Montse. Recordeu que a fora teniu bosses, bolígrafs, llibres, punts de llibre, mitjons i un munt de mercantàngin per comprar i ajudar-nos. Molt bé, Gerard. Vinga, ara sí, un fort aplaudiment pel grup de teatre. feina i estem una miqueta cansades. Us acudeix algun plan per fer aquesta nit o alguna cosa? La festa. La discoteca. Sortim de festa? A la discoteca. Per aquí, per Barcelona, no? Barcelona. Però creieu que creus que la teva mare et deixarà? La teva mare? Li haurem de preguntar, no? Sí, de preguntar. Sí. Està per aquí, per casa, no? Sí, és a casa. Sí? Vale. Doncs la cridem. Mare! Mare! Hola, nenes, què passa? Hola, carinyo. Hola, carinyo. Hola, hola. Avui has vingut amb les apliques aquí, Hola, bona temps. Bueno, enhorabona per els exàmens, que ja sé que totes us ha anat molt bé. Ui, quina com feu, què passa? Què voleu? Et volíem comentar una cosa. Que voleu anar de festa? La discoteca. A la discoteca? Que puc venir amb vosaltres? Home. No, és igual. Però a veure, per anar a la discoteca tindràs que vestir-te d'una altra manera, Perquè pot fer fred, pot fer calor, l'aire condicionat. Ui, mare meva, no sé pas, tindràs que emportar diverses coses. Tindré que mirar l'armari, perquè si no, no sé pas com això. Ai, a veure, vaig a buscar l'armari, Vinga. L'armari.
música, maestro. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. When I grew up and fell in love, I asked my sweetheart, what lies ahead? Will we have rainbows day after day? Here's what my sweetheart said. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Now I have children of my own. They ask their mother, what will I be? Will I be handsome? Will I be rich? I tell them tenderly. Que sera, sera. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. What will be, will be. Que sera, sera. Bueno, armari, ja podem tancar i vosaltres, noies, divertiu-vos a força. Adéu, carinyo. Així vols sortir? Ni de conya sortim així. Vámonos a canviar-nos, som-hi. Passa por aquí. Sí, senyor, passa per aquí. Gràcies. Molt bé, molt bé. Perdona, el bus pasa por aquí, número 33. Sí, pasa por aquí, sí, sí. Sí.
el cariño. ¿El bus 33 pasa por aquí? Sí, pasa por aquí, sí. Pasa por aquí, sí. La nena que se senti. Passi. Ya estás cansado. No, gracias. Digue. Que le deixi puesto a la nena, que se senti. No, Carina. No. Es que aquí no hi ha ninguna nena, hi ha una dona. No, una dona. Perdoni. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and for you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, a bright blessed day, a dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people. Mira, passi a buscar els malalts. Familia. Bona tarda. Hola, bona tarda. Juanito. Hola, bona tarda. Hola, com està? Bé. Què tal? Aviam, Juanito, com et trobes, carinyo? Malament, molt malament. Molta febre. I la panxa com la tens? I un mal de coll, carinyo? Un mal de coll? Horrorós. El cap? El cap? I angines, Mira que el coll té pus. Aviam, comencem. Em pots explicar, sisplau, com et trobes? Malament, carinyo. Vull que trobes molt malament. Sí. I Galé, que tampoc tens gana. No menges res. Jo estic fent purés, tot el que normalment li agrada. No menges res. A ver, Juanito. Feio, tranquil·la. Feio i ja està. Sí, ho faràs bé. Estic segura que sí. Sí, tranquil·la. Les tornem. Vale? Som. Aviam, em pots dir, sisplau, Juanito, com et trobes de la panxa, que jo aniria notant. Vale. La panxa? Normalment. Aviam, infermera, sisplau, li pot prendre la tensió? A quan està? 5 a 11. 5-11? Molt bé, jo ho apunto. Vale, i el cap? Bé? Bueno, mira, jo et faré aquesta recepta, vale? Llavors, tens redó,
el de la farmàcia, vale? I si d'aquí 15 dies no estàs millor, torna, sisplau. Vinga, adeu. Adéu, guapa. Juanito, que estic molt orgullosa de tu. Ho has fet molt bé. Escolta, i ara què hem de fer amb això? Anem a apuntar els plantilles a la farmàcia. Doncs som-hi, abans ens tanquin. Vale. Mr. Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen. Give him two lips like roses and clover. Then tell him that his lonesome nights are over. Sandman, I'm so alone. Don't have nobody to call my own. Please turn on your magic beam. Mr. Sandman, bring me a dream. Bum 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 bum. Ay, mira, ya nos lleva el reparto. ¡Qué bien! Sí. Muchas gracias. Qué rico todo, ¿no? Gracias. Uy, ¿ese pescado no tiene un poco de mala pinta? Sí. A ver, huélelo. Qué asco, ¿eh? Sí. ¿Esto a quién se lo podemos dar? ¡Sardinas frescas! Reina, que aún se mueven. Barato, barato, barato. La calidad, ¿eh? Sí. No, quitan de las manos. Gambas de Palamos. Salmón fresco. Acabo de pescar. Uy, este salmón no está nada fresco ni acabado de pescar, pero bueno, habrá que vendérselo a alguien, no nos lo podemos quedar. ¿A quién se lo vendemos entonces? A ellas. Buenos días, chicas. ¿Qué tal? ¿Qué queréis? Pulpo, ¿Cuánto quieres? paquete. Nene, prepárale un paquete de pulpo para estas chicas tan guapas. Voy. ¿Qué más? Almejas, Almejas, ¿cuánto? un paquete. Otro paquete de almejas. Voy. Prepáralo. 2 sepias, Ah, 2 sepias. Mira, estas chiquititas muy ricas. ¿Algo más? salmón fresco, Salmón fresco. Creo que lo tenemos, ¿no? Mira, tenemos uno hecho para vosotras. Sí. Recién traído. Que nos lo han pescado esta mañana. Sí, Mirad sí. qué pinta, qué rico, qué bueno. Sí, sí, Mirad, sí. mirad, chicas. Enséñaselo, acércate, mira. Oleto, huele a pescado de hoy. Sí, sí, se mueve todavía. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Bueno, vale, Espérese. no, esto está bueno. Sí, Hombre, sí. María, yo tengo que probar esto. No, esto está bueno. No me engañas. Disculpen un momento, por favor. ¿Os pensáis que somos tontos? Adiós. I bought myself a percolator just to keep my coffee hot. I didn't have a percolator. I didn't have a coffee pot. My chick's a wanting me to date her. I should be ready, but I'm not. I'll have to wait and date her later.
I've got to heat my coffee pot. Keep a percolator. Come on and give it all you got. Keep a percolator. You got to keep my coffee hot. Mira, gente, mira. Oh, oye, mira, gente. Hacemos. Pues esperar. Esperar. Y está. Está. Eso. Hola. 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 Comprar un pis? Què he de fer? Espera, espera. Vale, molt bé. ¿Vale? Sí, i tant. Exacto. Ai, que rica. Ai, perdona, Perdona, però és que no podia aparcar. Estava patint perquè no podia aparcar, perquè tot està ple, per aquí no. Fantàstic, no? Quina il·lusió. Comprem un pis, quina il·lusió. Els has preguntat? Sí, m'han dit que m'esperi aquí. Que t'esperis aquí? Sí. Són simpàtics? De moment sí, són simpàtics. Sí, simpático. Vale. Exactamente. Sí, vale. Nos esperamos aquí, ¿eh? Vale. Cuando diga. Por favor. Hola, buenas tardes. Hola, bona tarda. ¿Qué desean ustedes? Puedes comprar un pis? ¿Qué pasa? A ver. Pues venga, ven bien. Fotocopia del DNI, por favor. Sí, aquí la tens. Vale, Fotocopia del padrón. Aquí la tens. Sort que ets ordenada, ¿eh? Sí. Fotocopia de la llave. Fotocopia de las Aquí ho tens. A ver, vamos con paso, por favor. Sí. Ay, no, tenemos. De la fotocopia de la casa. Fotocopia de la casa. Aquí la tens. Fotocopia de la cara. Sort a la portada, ¿eh? Sí, això sí. Fotocopia de la fotocopia. Que ja estava, que ja no tinc més. Fotocopia de la fotocopia. Ja t'ho he donat tot, que Pero no tinc me més. falta algo muy importante. Per què? El papel verde. El papel verde encara no tinc. Sanidad, todo papel. El papel verde. Vale, doctor, aquí ya estoy. ¿Dónde tenemos que ir a buscar el papel verde? Papel verde, ventanilla 4. Vale, molt bé. Pues venga, Tori. Venga, la ventanilla 4. Venga. Hola, buenas tardes. Hola, bona tarda. A ver, que es para comprar un piso y nos han dicho que necesitamos el papel El verde. papel verde. Primero que ¿Qué necesitamos. necesitas? Necesito fotocopia del DNI. Fotocopia del Sí, aquí la DNI. tienes. Fotocopia del padrón. Sí, Del aquí la padrón. tienes. Las llaves. Fotocopia de las llaves. Fotocopia de las llaves. Sí. De Fotocopia la casa. de la casa. Sí, aquí la tienes. Fotocopia de la cara. ¿De la cara? Sí. Ya dices. ¿Fotocopia de la fotocopia? Sí, ya no me queda el de papel. Ya está. Ahora, ¿qué más necesitamos? Pues necesitáis el papel azul y el papel amarillo. Papel azul y papel amarillo. ¿Y dónde hemos de ir? ¿Y ahora dónde nada? A ver, ¿por dónde hemos de ir ahora? Ahora dónde nada. Al amarillo, allí, parece. Al groc, potser. A la mesa 2.
2 y después a la mesa 4. Vale. Agafa que no perdis, perquè ara, primera, aquí estan tots, ara anem al paper amarillo. Vinga, va, som-hi. Bona tarda. Bona tarda. El mateix, per comprar aquí. Hem de comprar un pis i portem tot el paper blau Tots els aquí. papers que vols, què necessites? A veure, fotocòpia... Fotocòpia del DNI. Aquí ho tens. Molt bé, fotocòpia del DNI. Molt bé. Fotocòpia del padrón. Fotocòpia del padrón. Fotocòpia de les llaves, em sembla que era, oi? Sí. Per l'ordre, com que ja ho portem per ordre... No portem per ordre. Sí, vale. Vale, tranquil, Fotocòpia de la casa. Vale. I ara, sí, aquest és la casa. I ara deu faltar la fotocòpia de la fotocòpia. Què? Fotocòpia de la fotocòpia. I la cartolina groga. Vale. I el paper groc, i ens demanem el paper blau. Ara el paper blau. Anem a? Ara el blau sembla ser que és aquí. És aquí, potser? Vinga, va. Bona tarda. Bona tarda. Que volem comprar un pis. Sí. I és el quart puesto que passem. Sí, veritat. Fotocòpia del DNI. Fotocòpia del padrón. Que ja posem memòria, eh? Sí, aquí sabem tot de De memòria. les llaves. Fotocòpia de les llaves. Fotocòpia Sí, de la aquí la casa. tens. Fotocòpia de la cara. Menys mal que em quedat guapes. Sí, a mi no em queden guapes. Fotocòpia de la fotocòpia. Molt bé. Vale. I ara ens falta el paper blau. I el paper blau? És aquest, el paper blau. Hem d'anar a la funció. Aquella d'ella, no? Molt bé, vinga, va, som-hi. Vamos a revisar que esté todo el papel. Què vol dir això, ara? Sí, ara no del café. ¿Dónde nos esperamos? Pues voy a hacer en la sala de espera. A la sala d'espera, molt bé. Vinga, va, aquí, a mirar la Ixen. Hay que esperar. De la cena... Aquí una hora i media. Una hora i mitja. I posat el típic del pàrquing per comprar-ho, perquè no pensava això. Mira tu. Sí, mira tu. Amb quina calma. Además, de Colombia. A mi com si se'l pren de... A mi com si te vols prendre de cop. A mi com si es pren més cafè. Això què és? Mira, que ara haurem de tornar a donar... Ara haurem de tornar a fer el mateix. Ara Mira, ara dona-li primer els colors. Vinga, va, mira. Vamos a supervisar que esté todo el papel. Sí. El groc. Aquí tens el senyor groc. Vale. Ara el blau, és igual, l'ombra, el verd. Da igual, això, molt bé, va, el verd. El verd. Vale. Ara el blau. El blau. Un poco de orden, porque si no... Pues el orden no lo tengo gaire. Espera. Casi. Ara tots els papers, tots, dona-li tot. Però mira, saps què? M'estic posant nerviosa. Cap aquí. Va, dona tot. Ara tornem a fer. Ara què és això? Que s'acaba la jornada. S'acaba la jornada, ara. Termina por hoy. Vuelvan ¿Qué mañana. te fue, Ana? Que volvamos mañana. ¿Cómo que volvamos mañana? ¿Volvamos mañana? Mira que fallada, ¿no es? Mira. Mira. Bueno, ya.
smile can't disguise. Hola, cariño. ¿Cómo estás? Bien, muy bien. ¿Y tú? Aquí, en el coche. A mí bien. ¿Qué haces? Yo aquí preparando la cena para nosotros. ¿Para nosotros solos? Sí, para nosotros solos. ¿Seguro? Segurísimo, 100%. ¿Qué vas a hacer de menú? No puedo decir, es una sorpresa. ¿Qué quieres que lleve? Una botella de vino blanco. ¿Grande o pequeño? Grande, que no me da una cosa. Adiós. Adiós, te quiero. Mario Pinyeu, com estàs guapo? Ja. Vinc del Liceu. Del Liceu per què? Perquè he anat al Liceu i he pensat que em quedaria... No. Ai, No pots. ai, no puc quedar a dormir aquí. No està... El dia És que ja no hi ha trens, Mario, ja no hi ha trens, jo em quedo. No, mama, tu no pots. Sí. Ah, quina taula tan mona. Sí, però no estàs tu, mama. Ah, no? No. Ja, però és que, Mario, de veritat t'ho dic, estic tan orgullosa de tu. Ah, que sí? Sí, mira, cada dia ets més sensible, més detallista, i aquesta taula romàntica és perfecta. Gràcies. Mira, fem una cosa, jo em quedo. Mama. És que no hi ha trens, Mario. Tu saps que jo visc a Mama. Sitges. Escolta'm. Mama, escolta. Ho parlem tu? Ja. Vale. Nina, anem per allà. Què passa, fill meu? Espera, que em caigo. Ai, que guapos plans. Gràcies. Em faria molta il·lusió quedar-me. No pots quedar-te. Saps per què? Perquè estic esperant la meva nòvia. Ah! Quina alegria! El nen té nòvia! Mama, ja. Ai, bueno. Què passa? Doncs escolta, em faré una cosa. Què? Em quedo. Me'n vaig a la cuina i li faig les croquetes que jo li vaig fer al teu pare quan es va enamorar de mi. En sèrio? Jo em faig les croquetes, me'n vaig a la cuina. Mama, cuidado amb el foc. Sí. Bueno, d'acord, però deixo... Corre, amaga, corre. ¡Ah, no! A ver, ¿qué pasa aquí? ¿Quién sois vosotros? Somos los pintores. ¡Mamá! Sí. ¿No tienes Ai, cap? sí. No, sí. Saps què ha passat? Hi ha uns pintors que són molt econòmics que treballen per la tarda i fan un preu especial. I he pensat que donar una blancatejadeta en aquest pis és estupendo. Ah, i has presentat això? Sí. Sense no per mi? Sí. I per què? Tens raó, Mario, tens raó. Però li falta una mica. En 5 minuts puc pintar la casa. Sí, vale. Podré empezar, ¿eh? Ahora. Jo me'n vaig a fer les croquetes, Que le damos la novia. Mare meva, això ja no es pot A aguantar ver, més. ¿qué pasa aquí? Soc ¿Tú la quién veïna eres? de baix i tinc l'aigua i la casa plena de goteres i això no pot ser. ¿Por qué? Pues per culpa teva, no les arregles des de fa molt de temps i tinc la casa inundada. Sí. Ana, conmigo, sisplau. Hola, Mercedes! Hola, cariño! Bueno. Molt de temps. Sí, jo li vaig dir que... Sense no per mi. Sí, però ja que em quedava, dic jo... I t'he portat el meu lampista. Jo perquè sí, conec. tranquil, fill En meu. 5 minuts. Aquí està. Sí, pues el lampista. Oye. Sí. Que esta casa no puede venir bien. Papa, què fas aquí? Jo estic buscant la teva mare, que no sé on està. Qui són aquesta gent? I per què t'has dut a la mama? Perquè ha desaparegut. Mama! Però Mama ha vingut! no em diguis que aquesta s'obra de Mama! Fiona, on estàs, Fiona? Hola, Rigobert! Ai, vida meva, carinyo. Per què fas aquestes coses amb
nano. He anat al Liceu i he Que vingut bé. aquí i dic, em quedaré a dormir a casa d'ell i no vol... Però hi ha una cosa que t'ha de dir. És que estic esperant a la nòvia, papà. En sèrio? I en aquesta casa que és un relau de gent... Ha sigut de mama. És Fiona, té que ser Fiona. Sí. I aquesta Com gent no? aquesta gent no sap pintar. Ara, venga. Ale, venga, venga. Buonasera. Turisti. Turisti italiani. ¿Y vosotros qué hacéis aquí? Noi turista. Una foto. Una casa modernista. No. Fotos no. Fotos no. No, fotos no. Mama, oye, sisplau, què passa aquí? Jo he apuntat al piset a la fira turística de Barcelona. Sí, una casa modernista. Què passa aquí? Mario, perdona. Deixa de pintar, venga, Doña, Amor. no te quedarán tú. Amor. Que sexy. La sposa. Cariño. ¿Has venido? Foto. No, fotos no. No cal. Vale, ya está aquí. No cal. Lo que te vi, lo que... Delante. Vale, cariño, ¿qué haces aquí, mi amor? Espérate. Van a verme. Ay, cariño, ¿qué haces? ¿Sabes una cosa? ¿Qué? Hay tanta gente aquí en esta casa que estoy harto de estos insulestos. ¿Sabes la cosa? ¿Qué? Vamos a la cena a tomarle un vino. Toma. ¿Quieres venir conmigo? Vos feliz. Lo que quieres, mi amor. ¡Ahí os quedáis! Quiero encontrar mi lugar, grabar mi nombre en el suelo. Quiero buscar la verdad, sentirme libre sin miedo. He viajado tanto y ahora sé quién soy. Ya me considero parte de cualquier lugar. Dediqué todo mi tiempo a contemplar lo que viva y lo que vea, para siempre quedará. He sentido que no hay guerras que ganar. Ahora puedo perdonar a quien me hizo daño, y buscando la manera de llegar a esa tierra que me espera, la que nunca cambiará. Creo en mi destino y sé que llegará. Quiero encontrar mi lugar, grabar mi nombre en el suelo. Quiero buscar la verdad, sentirme libre sin miedo. No me preguntes por qué, si he decidido yo vivir a mi manera. Si he construido un mundo liberando
preguntes por qué. Si he decidido no vivir a mi manera, si he construido un mundo liberado, serás un sitio en el que sueño desde que empecé a creer. Quiero encontrar mi lugar. Quiero encontrar mi lugar. Quiero encontrar mi lugar. Moltes gràcies, artistes. I ara ve un moment molt emotiu. L'any 2000, el Servei de Vida Independent va obrir les seves portes. Des d'aleshores, moltes persones han après a viure de manera autònoma, a decidir on viuen, amb qui i com jo. A continuació veurem el vídeo commemoratiu Me'n vaig a casa, un recorregut per vivències i processos d'autonomia real. Endavant amb el vídeo. Aquest any, la Fundació Catalana Síndrome de Down celebra el 25è aniversari del Servei de Vida Independent Me'n vaig a casa. Vam ser pioners en implantar aquest model de suport a l'estat espanyol. En aquests 25 anys hem acompanyat més de 350 persones i famílies a fer realitat el desig de viure de forma independent i, com diu l'article 19 de la Convenció de l'ONU, formar part de la comunitat. El servei va néixer per garantir el dret de les persones amb síndrome de Down o en altres situacions de discapacitat intel·lectual a decidir on, com i amb qui volen viure com qualsevol altra persona. I avui, el nostre objectiu continua sent el mateix: construir projectes de vida independent propis, oferir suports personalitzats, fomentar els suports naturals de l'entorn, fer que cada persona sigui protagonista de la seva vida i de casa seva, mediar per fer més accessibles els entorns i els serveis comunitaris. El suport acompanya a la persona i s'adapta a les necessitats de cada una, com ara llogar, comprar o heretar un pis, mantenir la pròpia llar amb autonomia, compaginar feina i vida personal, tenir una xarxa d'amics, parella, veïns i altres relacions i fer-se un lloc a la comunitat. L'acompanyament proporcionat és multidisciplinari i es coordina amb tots els nostres serveis i serveis externs perquè la vida independent abasta tots els aspectes de la vida: criança, salut, família, feina i sou dignes, relacions socials i benestar personal, oci, cultura, esport i vida cívica, exercici dels drets i ciutadania i envelliment actiu. Promovem processos d'emancipació de forma harmoniosa amb les famílies i prevenim una institucionalització forçada. Denunciem l'exclusió residencial, reclamem sostenibilitat econòmica, millores salarials i més ajudes per l'accés a l'habitatge. Reivindiquem també el desplegament de l'assistència personal, l'accessibilitat cognitiva i el disseny universal. I més recursos perquè el dret a la vida independent sigui una realitat per a totes les persones en situació de discapacitat intel·lectual que així ho desitgin, tinguin les necessitats de suport que tinguin. Hem ajudat a moltes entitats i administracions d'arreu, locals i internacionals, a impulsar models de suport a la vida independent inspirats en el nostre. Formem part de xarxes com la Xarxa d'Habitatge Inclusiu de Barcelona i la Xarxa d'Accessibilitat i Vida Independent. Coordinem la Red Nacional de Vida Independiente de Down Espanya i formem part del Comitè Científic de la Federació Iberoamericana de Entidades de Síndrome de Down. Gràcies per aquests 25 anys caminant al nostre costat
per ajudar-nos a canviar la por per la confiança i per demostrar-nos que la inclusió no sols és possible, sinó que és una millora per a tota la societat. Avui fem una crida a les persones a fer el pas cap a la vida independent, a les famílies a creure-hi i a confiar-hi, a les administracions i entitats a invertir-hi, impulsar-ho i aplicar aquest model, a la comunitat i a la societat a donar suport a fer créixer el projecte. Fa 25 anys que funciona la vida independent i ens enriqueix a tothom. Ara, donem-li ales. I ara convidem algunes persones del Servei de Vida Independent a compartir amb nosaltres la seva experiència. Un aplaudiment per als nostres convidats, Andy Trias, Eva Casadarpín i Jordi Riu. Andy, quants anys fa que vius independent? Vas ser la primera persona? Sí, exacte. 25 o 26 anys fa que estic a la vida independent. I vols que et digui una cosa? De l'experiència s'aprèn molt. I tant. Eva, com et va vivint independent? T'agrada? Pues sí, a mi m'agrada molt a viure a la vida independent amb el meu marit, Andy. Jordi, què li diries als pares d'una persona que vol viure independent? Bé, jo diria, prenem la llicència de parafrasejar la famosa frase de l'Andy, que transformin la por en confiança, perquè una preocupació molt recurrent en molts pares de persones en situació de discapacitat intel·lectual és la de què en serà del meu fill o filla el dia que no siguem cap dels dos. Doncs bé, en el Servei de Vida Independent els usuaris estan en tot moment orientats per educadors que els ajuden en aquelles tasques domèstiques que més els costa. I en aquest sentit, el que els usuaris en situació de discapacitat guanyen en autonomia i en independència, els pares ho guanyen en tranquil·litat. I Andy, teniu prou hores de suport a la llar? Andy, teniu prou hores de suport a la llar? Sí, en tenim molt de suport. No, dic d'hores de suport, si teniu suficients. Necessitem que hi hagi més horaris de suport per tenir més persones de suport a la vida independent, sobretot. I per això necessitem el recolzament de tota la família que ens ajudin a fer que els suports de la vida independent puguin tenir més hores per poder estar amb nosaltres. Doncs a veure si això millora. Gràcies per compartir la vostra experiència.
per molts anys més de vida independent. Sabeu què? Vull aprofitar per explicar una cosa que em va passar quan vaig voler llogar un pis. Què et va passar, Montse? Pues que no han deixaven entrar dues persones amb síndrome de Down en un pis de lloguer. Què dius ara? No hi ha dret. Tenim dret a viure independent i ser inclosa a la comunitat. I tant que sí. Molt bé. Doncs ara, Montse, veiem un vals. Sí, home. Gerard, millor balla tu sol. Home, pues que ho facin els artistes. Un fort aplaudiment pels balls de saló.
para ti. No te das cuenta, no lo has notado, y te quiero más de lo que hoy puedo decir. Y yo solo tengo ojos para ti. Solo busco el tiempo para ti. Vaya manía de estar a tu lado, y lo eterno cabe en tu minuto enamorado. Y yo solo tengo ojos para ti. Te veré como siempre en el rincón donde guardo el corazón, y tan solo vives tú. Y aunque el mar pierda una orilla y el comienzo su partida, solo tendré ojos para ti. Solo tengo ojos para ti. No te das cuenta, no lo has notado, y te quiero más de lo que hoy puedo decir. Y yo solo tengo ojos para ti. Te veré como siempre en el rincón donde guardo el corazón, y tan solo vives tú. Y aunque el mar pierda una orilla y el comienzo su partida, solo tendré ojos para ti. Solo tengo ojos para ti. Solo tengo ojos para ti.
Espectacular! M'han ganes de ballar. Ah, sí? Doncs ara no pot ser, que bé cant. El grup de cant ens oferirà cançons que parlen de vincles, emocions i de força. Endavant amb el grup de cant. Endavant! No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un còctel ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap, si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un còctel ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap, si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No crec històries inventades, de nou ja no em puc creure res. Ahir em vaig trobar a l'Aleix i em va dir que tenia cotis, posseïa info, tenia bones refes, no sabia per què però s'ajuntaven les notis. Al mercat està palmant i tu estàs holding. Tira la manta, pel·li de terror, no vulguis córrer la sort del traïdor. I és que et miro davant de la platja i em dius que no ho pots evitar. Ja no saps com fer-ho, t'ha arribat a les mans. Un còctel ben salsero que ha mogut tot el mercat. No te'l pots treure del cap, si vols aquest secret, per 3 l'hauràs de canviar. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no em puc creure res. No em vull saber res, intento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no em puc creure res. Hoy para mí es un día especial, hoy saldré por la noche. Podré vivir lo que el mundo no está cuando el sol ya se esconde. Podré cantar una dulce canción a la luz de la luna y acariciar y besar a mi amor como no lo hice nunca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. Caminaré abrazado a mi amor por las calles sin rumbo. Descubriré que el amor es mejor cuando todo está oscuro.
sin hablar nuestros pasos irán a buscar otra puerta que se abrirá como mi corazón cuando ella se acerca. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya tu vida sabrá algo que no conoce. Será esta noche ideal, ella nunca se olvida. Poder reír y soñar y bailar, disfrutando la vida. Olvidaré la tristeza y el mal y las penas del mundo. Y escucharé los violines cantar en la noche sin rumbo. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Y al despertar ya mi vida sabrá algo que no conoce. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede ser mi gran noche. Agradant? Pues, Déu-n'hi-do, aquests cantants. Sí, fantàstics. I ara, a la gran final. Oh! Per tancar l'acte, una coreografia molt especial. Chorus Line, un musical del Broadway de l'any 1974. Un espectacle que donava protagonisme als artistes de segon pla, els que mai surten al cartell, els que fan possible l'espectacle des de la foscor. Avui nosaltres fem exactament el mateix. Posem al centre les persones que queden al marge, perquè totes les vides mereixen ser explicades i celebrades. Un fort aplaudiment per tots els artistes d'avui i per la coreografia bona.
Esperem que heu gaudit molt com nosaltres. Moltes gràcies a totes les persones que fan possible aquest acte. Les monitores de suport, Frida i Violeta, els voluntaris, els professors de teatre, cant i ball i tot l'equip de la Fundació. I sobretot gràcies als artistes, persones extraordinàries que avui han demostrat una vegada més que l'art és un espai on tothom hi té lloc. Recordeu, la vida independent no és un privilegi, és un dret. I avui ho hem celebrat dalt d'un escenari. Per molts anys més. Fins l'any vinent.